Què passa, mites? Tot allò que avui us portem un nou vídeo i, com sempre, saludem amb nosaltres a Marc. Hola, Marc, què tal? Hola, Adri. I hola, Sergi. Bon vespre, companys. Aquest cap de setmana hi ha MotoGP a Montmeló, hi ha hagut MotoGP a Montmeló, i, per tant, us portem una de les carreres més vibrants d'aquesta categoria, de la categoria reina de les motos que s'han viscut al nostre circuit. Recordeu què va passar el 2007? A Montmeló? Exacte, a Montmeló. Ai, Stoner, pot ser? Contra... Vas ben encaminat. Vas ben encaminat. Sí, encara hi havia un tercer protagonista, perquè 3 pilots es van estar jugant la victòria pràcticament fins a l'últim revolt. Si us sembla, nois, entrem en el vídeo i veiem què va passar en les 3 últimes voltes. Us sembla? Sí. I per mi sí, perquè no ho recordo gaire. Endavant amb el vídeo. Entren a la recta principal del circuit de Montmeló, Valentino Rossi amb la Yamaha primer, Casey Stoner amb la Ducati segon i Dani Pedrosa amb la Honda perseguint-los tercer. Al final de recta, Stoner, com sempre, té molta més velocitat, però Rossi, que frena molt més tard i aconsegueix mantenir la primera plaça. Quin duel de pilots aquí, i a Pedrosa, que no es queda endarrere. No, està enganxat, vull dir, això és un duel de 3 a falta de 3 voltes, està molt... Aquí veiem com de moment es mantenen les posicions. Valentino Rossi arriba a la curva número 4 en primera posició, però els 3 estan enganxats amb només mig segon de diferència. La Ducati de Stoner ja en aquella època tenia molta més velocitat punta, però Valentino Rossi, com sabem, és un dels pilots que frena més tard. Ho hem vist en aquesta recta principal, la velocitat punta és important, però Rossi ha apurat la frenada espectacularment. Aquí encara estava en forma. Encara estava en forma. Home, si el 2007 no estava en forma, Déu meu. Recordem que fa unes setmanes vam portar un vídeo que just l'any abans, el 2006, havia perdut el seu, diguéssim, regnat a la categoria reina de les motos. Arriben aquí a l'estadi, continuen totes 3 posicions igual, es manté Rossi en primera posició, Stoner enganxadíssim a la segona, i Pedrosa una mica més distanciat, però no gaire més, amb l'Honda és tercera. Entraran ara a la recta principal, veurem aquí la velocitat de la Ducati, última revolt per als 3 pilots i encararan les que seran les 2 últimes voltes de la 7ª prova del campionat de 2007. Nois, quines apostes feu? Quin és el vostre favorit? Stoner o Rossi? No veig... Ai, ojo! La velocitat en la recta, la velocitat punta de la Ducati, veurem si és capaç de frenar-la. Sí que la frena molt bé. Casey Stoner consolida l'avançament i a falta de 2 voltes es posa en primera posició. Nois, qui creieu que guanyarà? Home, tal com està ara, jo crec que és Stoner. Sí, perquè en Dani Pedrosa és com que hi és però no hi és. Jo crec que està tirant al màxim per arribar, però no arriba ni de conya. Bueno, ara està molt enganxat, Potser si els altres 2 es comencen a barallar serà l'oportunitat perquè els hi retalli temps. Sí, això és típic. Si es van barallar i no poden fer la traçada bona... Sí, recordo una carrera també igual entre Miller i el Pol Espargaró a Àustria, que s'anaven barallant i l'Oliveira al final a l'última curva els ha adelantat els 2. Casey Stoner, l'australià, de moment segueix en primera posició. Fan ara la pujada que hi ha just abans de l'entrada a la recta llarga del darrere del circuit. Estan a punt d'entrar ja a la recta llarga de darrere. Veurem aquí si Valentino Rossi pot aconseguir un avançament frenant tard. Aquí? No. A Casey Stoner, volem dir, li tanca molt bé la porta. A veure en els últims revolts aquí a l'estadi com negocien cadascun d'ells aquest traçat, aquest petit tram del circuit per encarar la que serà, nois, l'última volta emocionant, Buah, ja ves, tio. Ves aquí al circuit de Catalunya, que és vibrant i el circuit està super ben fet. Els pilots per sobre... Ui, perdó, digues, Adri. Et deien que els pilots per sobre fins i tot dels pianos com els hi tremolen les motos. Sergi, deies? No, dic que, a més, el que està vibrant d'aquesta cursa és que són 3 a l'hora. Ojo! Vull dir que normalment si veiem alguna cosa així és de 2 normalment, però amb 3 pilots la veritat que és d'agrair per veure-ho. Pedrosa, que intentava l'avançament sobre Valentino Rossi, s'ha defensat molt bé el pilot italià. Continuen tot igual les posicions, però atenció perquè ja queden menys de 4 quilòmetres i mig per definir el campió del Gran Premi de Montmeló de l'any 2007. Valentino Rossi intenta agafar una traçada un pèl diferent a la de Casey Stoner.
per provar l'avançament. Els 3 pilots van enganxadíssims. Atenció, perquè queda molt poc per acabar aquest Gran Premi. S'estan jugant el que és la victòria, 25 punts per al Mundial d'aquest any 2007, que serà molt apretat. Moment que Casey Stoner continua mantenint aquesta primera plaça, arriben pràcticament a la recta llarga del darrere del circuit, queda un parell de revolts només, aquest és l'últim d'ells, i atenció perquè aquí arribarà el primer gran punt decisiu. Aquesta frenada després d'una recta llarga, com sempre la Ducati més ràpida, però a veure la frenada de Valentino Rossi si li donarà temps, de moment no, entren a l'estadi, tot sembla que acabarà així, a no ser que hi hagi algun punt d'art de màgia, però nois, de moment tot té pinta que acabarà amb Stoner primer, Rossi segon i Pedrosa tercer. Com ho veieu? Penso el mateix. Tal com s'està veient la cursa, jo crec que guanyarà l'australià. A no ser que faci alguna cosa Rossi, que ara, últim segon. Últim revolt, l'agafa per fora Valentino Rossi, això serà impossible. A veure si la lluita fins al final entraran molt a prop, però Casey Stoner aconsegueix la victòria. Victòria pel pilot d'australià de Ducati, Valentino Rossi segon, Dani Pedrosa tercer i Hopkins amb la Suzuki finalitza quart. Nois, recordàveu aquest gran premi tan apretat entre 3 pilots i a més de 3 escuderies diferents? La veritat és que no, Adri. Recordava, sé que Stoner i Valentino van tenir els seus més i menys i aquest, de fet, crec que és l'únic títol de Ducati o el primer i últim títol de... L'últim títol de Ducati ha sigut, no? Aquest any, el 2007, va ser el primer de Casey Stoner. Els altres no recordo si eren amb Ducati o Honda. Ara mateix no tinc la dada al cap. Però sí que després de molts anys de Valentino Rossi consecutius i l'any anterior, el 2006, que la guanya Hayden amb Honda, sí que Ducati era el primer títol en molts anys. Exacte. Sí, vull dir que jo crec que va ser especial de collons i aquesta carrera jo crec que per reafirmar-se i per guanyar una bona sacada de punts és important. Sergi? No, jo penso el mateix, vull dir que al final és una carrera que ha estat igualada, m'ha agradat que la portessis, no la recordava, sincerament, ja que amb el 2007 encara no estava Lorenzo a MotoGP, la veritat que no en feia tant de cas, però és agraït veure carreres tan emocionants com aquestes. Doncs si voleu seguir vibrant com nosaltres ho hem fet amb aquesta transmissió, doneu-nos like, poseu-nos molts claps, que ens animen molt a seguir fent vídeos per tots vosaltres i ja sabeu, com diem sempre al nostre canal, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit. Adéu!